Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquesta novel·la, L'esperit del temps, de Martí Domínguez. És una novel·la colpidora, és una novel·la que transcorre durant la Segona Guerra Mundial i el protagonista és un jove metge austríac que, sota l'adscripció del règim nazi, fa una carrera científica i acadèmica fulminant. Acaba sent responsable d'un dels hospitals de psiquiàtrics alemanys més importants i és un hospital en el qual s'està duent a terme un dels projectes més macabres del nazisme, que era el de seleccionar nens i nenes de Polònia i d'Ucraïna que tinguessin més afinitats amb els trets de la raça ària per separar-los dels pares i de les mares i donar-los en adopció als pares i mares alemanys per després repoblar aquests territoris d'Ucraïna i de Polònia que el règim nazi pretenia conquerir. Això, si hagués tirat endavant, hagués representat l'eliminació de tota la població d'Ucraïna i de Polònia, milions de persones, i de fet, en realitat, el que va passar és que gairebé 200.000 nens i nenes van ser separats dels seus pares, moltes vegades a la força, i portats a pares alemanys. Molts d'aquests nens ja no van tornar amb els seus pares primers, i aquest tema sempre ha sigut un tema tabú a Alemanya i en molts aspectes és un dels temes més desconeguts de la guerra i de l'època del nazisme. El científic que ens explica la història, perquè el llibre, el relat, està narrat en primera persona, és com una mena de memòries fictícies, se'ns mostra en tot moment una persona indolent, una persona impàvida que es queda sense cap mena de reacció davant de les atrocitats que està plantejant aquest règim nazi respecte a temes com l'eugenèsia, per exemple, ell n'és partidari, o, per exemple, l'eliminació d'aquelles persones que no són afectes al règim, com els jueus o com els opositors, i és un personatge que realment es mostra molt ambiciós i només té aquesta ambició de tenir un reconeixement científic, acadèmic i personal. És una novel·la que ens fa reflexionar sobre els límits que té la ciència, els límits ètics i morals de la ciència. No tot s'hi val en ciència i, en aquest cas, aquesta novel·la és un exemple molt, molt il·lustratiu d'aquesta situació. I ho fa d'una forma punyent, amb un relat molt ben documentat, amb un relat on se'ns explica molts aspectes del nazisme que són desconeguts perquè fan referència als camps de la ciència. Hi ha una dada interessantíssima, que és que la gran part dels científics de l'època, després de ser depurats, evidentment, tots els científics jueus van ser o morts o van haver de fugir, però els que van quedar, els alemanys i els austríacs, van ser pràcticament tots partidaris i col·laboradors amb el règim nazi. Sota la idea de l'esperit del temps, és allò el que toca, molts d'aquests científics van donar el seu vistiplau a totes les barbaritats i atrocitats que en el camp de la ciència i en altres camps, evidentment, va arribar a fer aquest règim tan deleteri per la societat humana. És una novel·la interessantíssima i és una novel·la molt ben escrita. I és una novel·la, com us deia, al principi colpidora per tot el que es relata i que a mi m'ha frapat particularment perquè aquesta novel·la, el que explica la història, representa que és un gran científic, Conrad Lorenz, un dels etòlegs més importants del segle XX. Un científic que el 1973 va ser guardonat amb el Premi Nobel de Medicina i que jo personalment desconeixia tot aquest seu passat nazi,
el considerava una persona honorable. Jo havia llegit els seus llibres d'etologia i, francament, vaig quedar molt, molt gratament satisfet d'aquestes lectures i el tenia en molt bon concepte. Però bé, de vegades hi ha coses ocultes que no es descobreixen. I això em fa reflexionar sobre la idea que també abona d'alguna manera la lectura d'aquest llibre i després algunes entrevistes que he llegit sobre aquest llibre i sobre aquest tema amb del mateix autor o d'altres científics i d'altres historiadors, que molts dels personatges que van participar van ser col·laboradors amb el règim nazi, des del camp de la ciència, però també des d'altres camps, d'altres institucions jurídiques o polítiques, etc. Doncs, quan va acabar la guerra, quan va acabar la Segona Guerra Mundial, doncs van quedar impunes, no els va passar res. I van continuar, doncs, exercint els seus càrrecs i fins i tot alguns ocupant càrrecs de responsabilitat. I un exemple podria ser aquest, el de Konrad Lorenz, que bé, malgrat haver participat enormement en un dels projectes més bàrbars del nazisme, doncs va continuar fent la seva carrera, publicant, fent recerca i va ser, això, guardonat amb el Premi Nobel de Medicina 1973. I això també fa reflexionar moltíssim sobre aquesta impunitat, no? Que de vegades sembla incomprensible. Doncs bé, és aquesta novel·la, un text molt interessant, del tot aconsellable. És una novel·la que ha sigut guardonada amb el Premi Òmnium de l'any 2019 i que crec que és un guardó ben merescut. Està molt ben escrita, amb un llenguatge molt, molt propi de Martí Domínguez, i jo crec que us ho passareu molt bé llegint-la, n'aprendreu moltíssim i sobretot us farà reflexionar moltíssim sobre un dels aspectes més foscos de la condició humana. Que passeu una bona lectura i fins a la propera.